el Raskolnikov aquest, el Rachmaninov, el xa-xa-xa... Total, crim i càstig, el Ròdia. Què podem dir de... Ara mateix, sortir a fer una birra és un crim com matar una vella d'aquest llibre. O sigui, és una cosa espeluznant. Per tant, si us sentiu així, després d'haver sortit ahir la nit, en època de toque de queda que ens han decretat, podeu agafar aquest llibre, començar a llegir i saber que acabareu en un gulag. He fet spoilers? Sí, però és que tothom sap com acaba Crim i Càstig. Recomanat, no us avorrireu pas amb això. Tot i que al Josep no li agrada gens, jo què vols que et digui.